Preparació de suports amb encàustica. En aquest vídeo aprendrem a realitzar un fons d'encàustica com a preparació del suport o pintura prèvia. Distingirem les característiques tècniques, funcionalitat, avantatges i limitacions d'aquesta base pictòrica i presentarem la seva realització aplicada sobre diferents materials. Per aconseguir els nostres objectius, vam seguir els següents passos. A nivell tècnic, la pintura és una estructura heterogènia i complexa, composta d'un suport al qual s'adhereixen diferents capes d'imprimació i pintura, procurant mantenir tot en equilibri per optimitzar la seva funcionalitat i permanència. Així, les diferents combinacions opcionals de tècnica, suport i imprimació van condicionades en interdependència. El suport verge s'imprimeix per facilitar la pràctica, expressivitat i estabilitat de la pintura, regular l'absorció, color i textura de la superfície i, en l'oli sobre llenç, protegir de l'oxidació a la tela. En funció d'això, el pintor professional normalment sol imprimar selectivament utilitzant com a matèria lligant benproteïna o polímers sintètics en afinitat a la tècnica que desenvoluparà. Si observem el cas de la pintura a l'encàustica, és una cosa excepcional en no requerir imprimació. És més, podent admetre imprimacions proteiques de tipus magre, generalment preferim no usar-les i així ens reservem la possibilitat durant el procés d'aplicar eines de calor que danyarien l'imprimació provocant el seu despreniment. En no portar cap imprimació, generalment el suport serà absorbent en excés, per la qual cosa, per regular el seu comportament, pot ser convenient començar realitzant un fons, preparació o pintura prèvia amb encàustica, bastant diluïda però rica en pigment, tractant de saturar la superfície per seguir pintant amb capes d'encàustica cada vegada més pures. Aquesta encàustica diluïda ens ofereix nombrosos avantatges com a base de la pintura. Gràcies a la seva eficàcia adhesiva, ens admet incorporar molt pigment, mantenint la seva capacitat formadora de pel·lícula, poder lligant i cohesiu. En ser antioxidant, hidròfuga i compatible amb totes les tècniques poliresinoses, ens trobem amb una metodologia plenament confiable per realitzar tècniques mixtes en superposicions poliresinoses. Aquesta base, bastant magra i relativament poc flexible, ens condiciona a usar només suports rígids i semirígids. No obstant això, quan interessa la textura i materialitat del suport estil, també es pot fer amb un suport rígid entelat. Els materials necessaris per a aquesta pràctica són aglutinant d'encàustica a l'essència, també anomenat encàustica diluïda o encàustica per pintar en fred. Aigua ras o essència de trementina pura, 100%, preferiblement rectificada. Pigment d'un o diversos colors a elecció de l'artista. Suport. Paper, cartró o suport rígid amb taula o entelat. La fórmula inicial de l'aglutinant que usarem com a punt de partida per preparar la nostra mescla de pintura és 250 grams de resina d'àmar. 90 grams de cera verge, entre 250 i 350 centímetres cúbics d'essència de trementina rectificada, a la qual, per poder adaptar-la com a fórmula de la nostra pintura base, afegirem trementina i incorporarem pigment. Pel que fa a les eines que usarem són recipient, cullera i brotxa per a preparar i estendre la mescla. És convenient procurar una bona ventilació limitant la concentració de compostos orgànics volàtils en l'ambient durant la pràctica, així com utilitzar roba de treball adequada. Emprarem guants aïllants per prevenir l'absorció cutània i ulleres de protecció bilateral. Si la ventilació és insuficient o es pateix alguna afecció respiratòria, necessitarem mascareta. A continuació mostrarem la seqüència d'operacions. En primer lloc, emprant una cullera sopera, prenem un volum d'aglutinant d'encàustica i el removem amb una brotxa. En funció de la seva consistència, vam incorporar aproximadament entre 3 i 4 volums de trementina, rebanyant la cullera i integrant en la brotxa fins a aconseguir un fluid homogeni.
Prenem una quantitat de pigment, en aquest cas groc i vermell, equivalent en volum a la meitat del mèdium que hem preparat, i els ho afegim mesclant i integrant. Anem incorporant la quantitat de pigment que admeta, desfent les aglomeracions fins a aconseguir una consistència homogènia, espessa i cobrint, semblant a la d'una imprimació. Ara ho provarem en una tauleta per observar-ho i anirem rectificant i ajustant la proporció entre pigments, aglutinant i trementina, tractant d'aconseguir una mescla òptima quant a la consistència, cobriment i matís cromàtic segons les nostres necessitats i interessos. Com que semblava massa fosc i fluid, hem afegit una mica de pigment blanc. Al final, en aquest preparat ad hoc, hem usat un volum d'aglutinant més 4 de trementina per al mèdium i aproximadament part i mitja en volum de pigment respecte a l'anterior compost, encara que aquestes proporcions són variables que necessàriament cal ajustar ex professo en cada ocasió. Ara prenem una tauleta i anem estenent una capa generosa per tota la superfície, creuant les direccions amb la brotxa, fins a cobrir-la per complet. L'evaporació de la trementina ha començat immediatament i l'assecament al tacte s'ha produït bastant ràpid, quedant perfectament cobrint, mat i seca per poder pintar. Ara anem a preparar amb la pintura sobrant, cartró i paper, comprovant la correcta incorporació, assecat i color. I aquests són els resultats que hem obtingut sobre els diferents materials de suport. La base encàustica també es pot aprofitar per afegir textura al quadre, aconseguint que el suport intervinga de forma activa a l'obra. També es pot preparar sobre una paleta tèrmica per facilitar la incorporació de càrregues o augmentar la proporció de pigment. En finalitzar, evitarem abocar restes per desguàs i per cada residu usarem els contenidors específics, netejant amb l'essència de trementina sense mesclar amb sabons o detergents. El fons de pintura que hem fet pot ser tant pla com texturat, d'un o més colors, i a més es pot aprofitar per realitzar simultàniament l'encaix previ. En la mesura que interessa afegir-li càrregues per augmentar la seva materialitat i grossària, caldrà reajustar les proporcions reduint la trementina per no comprometre l'estabilitat de la capa. Hem après com realitzar en encàustica la preparació del suport. Aconseguirem una base prèvia funcional per continuar la pintura amb encàustiques, olis i afins. En continuar pintant damunt amb aquestes tècniques, convé sempre observar la pauta general de gras sobre magre.